Ja, petita, ja. Molt bé. Aquesta setmana feinejarem i voltarem per tot. A Eivissa visitarem el Broll de Boscastell, un dels aqüífers més grossos de totes les pitjures. Va ser un ase que es va remolcar. Ah, sí? Es va remolcar allí i diu que va treure l'aigua. Hi havia a rebre per allí unes pedres i de pot va arrencar una pedra i va sortir l'aigua. Sembraran cibada amb disti i vestit a l'antic. Així era el sistema més bo perquè el fent no se n'endugués el gra. I en ple cor de fora vila de Campos visitaran la possessió de Son Lledó, un lloc que encara conserva una part important del seu passat pagesívol. Aquesta finca que data o que va té el seu origen en la Reconquesta, el siglo XIII. Sí. En el robat, la Maria Cantona, que són jo, us farà un caragols que tiren d'esquena. Ja ho veureu. De per aquí i per allà, tot el que farem avui vos agradarà. Web, com anam, el programa líder del dijous a IB3.